Bueno, penso que l'equip ha sortit molt, molt posat, sabent de la importància del partit després de l'ensopegada de la setmana passada al Canà, i ha sigut una primera part totalment dominada per nosaltres, pràcticament no ens han generat perill, i la veritat és que estic molt content de la primera part, de la intensitat, de l'actitud, de lo que havíem treballat durant la setmana ha sortit, i bueno, el marcador era bastant clar, el 3-0 de la mitja part. Pues sí, ens ha tornat a passar el mateix que la setmana passada al Canà. Ja porto des de l'inici de la Lliga dient que som un equip molt jove, molt inexpert, no sabem tancar els partits, no sabem llegir quan ficar-li pausa i quan no, i en el 3-0 hem sortit totalment relaxats, l'equip no s'ha pogut matar el partit, com dic jo, no hem aprofitat alguna cosineta que hem tingut, i el Benissanet s'ha ficat el partit en l'1-3, en el 2-3... I bé, penso que ens ha tornat a passar el mateix del Canà, repeteixo. No hem tingut la suficient pausa com per a gestionar el marcador, sabent que continuaríem tenint ocasions i se ens ha complicat. Sí, sabíem que si marcàvem el quart el partit s'acabava, perquè doncs, pel nivell alt nosaltres d'intensitat que estàvem posant, però bueno, en el 2-3 estava el partit, en el 3-2 per 2 estava el partit totalment obert, i sabíem que o ficàvem el quart o el Benissanet s'acabava emportant com a mínim un punt d'aquí Tortosa. I nosaltres hem acabat d'aprofitar per agafar una miqueta de moral, de cara a porteria, que a pesar de 6 gols ens costa molt acabar les ocasions que creem, i bueno, penso que és una victòria important que ens donarà moral per anar a afrontar el partit de lo derbi de la setmana que ve de Jesús en moltes ganes. Bueno, ho parlàvem en Hilario esta tarda abans d'arrencar el partit, que si tinguéssim una miqueta més de... Si haguéssim tingut una miqueta més de sort, o de... Sort no, experiència, si l'equip tingués una miqueta més d'experiència, crec que portaríem algun punt més, perquè els punts de mora se mos escapen a l'última jugada del partit, quan som totalment superiors durant tot el partit, els 3 punts de la setmana passada que es converteixen en un també els teníem... bueno, han llegut diversos partits que el dia de Corbera lo teníem remuntat, l'empatem, se mos suspèn el partit, hem d'anar a acabar-lo jugant. Penso que podríem portar algun punt més dels que portem i estar en una situació molt, molt més tranquil·la o molt més amunt. Però bueno, l'equip està complint en el que se li ha exigit.